L'obra d'On dic Laura, que va aparèixer publicada juntament amb també a tu Cleanòrides i Flors per Isabel l'any 1981 en el volum del mateix títol, trasllada el lector a un paisatge i a un temps molt concrets, la plana de Vic i sobretot la seva capital, en els primers anys de la postguerra. Però el llibre No em dic Laura el que reflecteix és això, els anys de la postguerra a Vic. Són uns anys, doncs, tristos, força misèria, restriccions, etc. Però, és clar, també són els anys de l'adolescència de la Maria Àngels Anglada. I aleshores són uns anys de somnis i d'il·lusions i misteris. El que intenta reflectir és això, ella. Aquests carrers del Vic antic que volten, que abasten des de la plaça del Mercat, des de la plaça Major, abasta fins als voltants del campanar de la catedral. El relat comença amb una referència a les fonts, que més endavant esdevindran l'autèntic leitmotiv de l'obra. Hi havia fonts caminant 10 minuts, arribaves a la font del Pi, caminant mitja hora, arribaves a la font de Planta l'Amor, caminant tres quarts a la font del Mar Roure, és a dir que jo recordo les fonts de la plana de Vic com una font de passejades molt agradable. Sí. De seguida, però, l'autora, sense desvetllar l'enigma de la font que desenvoluparà la segona part del llibre, presenta el Vic de la seva infantesa, començant, com no podria ser d'una altra manera, per la seva emblemàtica plaça Major, tan harmoniosa, amb els porxos que la volten pels quatre costats i on para el mercat cada dissabte, amb les pageses que, com recorda l'autora, durant els llargs hiverns de Vic s'escalfaven amb prou feines amb uns braserets portàtils. Després del petit eixamplament que forma l'antiga placeta del Pallol, comença el carrer de la Riera, que dona nom a la primera part de l'obra, i en el qual es troba la casa Fontcoberta, en què Anglada passà els anys feliços de la infantesa, malgrat les misèries pròpies d'una llarga postguerra. De la casa, avui convertida en restaurant, sorprenen encara com a la protagonista del relat les pintures amb què Francesc Pla i Duran, més conegut com el Biguetà, decorà les seves esplèndides sales. Encara s'hi reconeixen escenes dels vells mites. Els cavalls del sol, amb l'inexpert guia que intentava tornar-los al camí. El suïcidi de l'amant davant del cos de l'estimada. Una atenció especial mereix la galeria, des d'on es baixava l'humit pati i s'albirava el terrat del seminari vell. Cap record més punyent, però, que el de la paret de l'Eure, que tancava el jardí per la banda de migdia, un motiu que tindrà un paper fonamental més endavant. El
dintre d'aquest ambient dels carrers antics, és clar, hi ha la casa Anglada, la casa on vivien ells, la casa Fontcoberta on vivien ells, que hi havia les pintures del Vigatà bastant esvaïdes, però que ens deixaven completament admirats, i aleshores el jardí amb la paret de les Heures, la paret de la casa de les Heures. Aquesta paret és emblemàtica amb tota l'obra de l'Anglada i penso que ho va ser per bastant tots els de la nostra generació. Anàvem a jugar a Cal Anglada i havia la paret de les Heures. Doncs allà, no sé, saltàvem per aquell jardí, era un jardí bastant fred, amb molta herba, molta humitat, però era fantàstic, era com un país de somni. I aleshores, a més del jardí i de la casa, hi ha un record molt tendre en el llibre per l'àvia Angeleta. La seva àvia era una persona que venia, em sembla, de pagès, però era una senyora molt dolça, molt maca, que cuidava uns pollets grocs per allà i a més, recollia tots els ocells que queien, els recollia i els cuidava. I això jo l'havia coneguda i me'n recordo com que l'estés veient. No es pot deixar la casa Fontcoberta, però, sense admirar uns moments la seva impressionant escala i els baixos en voltes, on Ramon de la Serra, el masover de l'oncle de Badal, entrava a pes de braços al seu carro, un cop deslligada la mula, per dur a la família els feixos de bruc per al foc de torrar les castanyes. Sortim novament al carrer de la Riera, amb les seves llambordes, abans petites i mal posades, que el feien perillós de baixar, sobretot quan, després d'una nevada, quedava glaçat i relliscós com el cristall. Dels aparadors, només un ha resistit l'inexorable pas del temps, el de la impremta balmesiana, amb tot de llibres que la nostra autora, que aquells anys escrivia els seus primers versos, es delia per llegir. Abans d'entrar en el moll de l'os del relat, Anglada s'esplaia explicant els detalls de les dues forces que en l'amarga postguerra tenien Vic sota les seves malles. D'una banda, l'excessiva influència clerical, que com una xarxa subtil però bassegadora planava damunt dels carrers de la ciutat dels Sants, i de la qual en són encara un mut testimoni les Mares de Déu que ornen moltes façanes. De l'altra, la repressió política, una potència cruenta i implacable, més espessa que la boira i més freda que la neu. El franquisme temible de les petites ciutats on tothom es coneix, on els interessos s'oposen, es manifestava a Vic en ocultes i anònimes denúncies que venien inesperadament, i també en una por difusa, amb moltes claudicacions, en la vergonya que et produïa tot plegat. Els infants ho anàvem sabent, sense entendre-ho a fons, però intuint-ho prou les vegades que ens afectava de prop. És hora ja, però, d'entrinsar-se en l'enigma, i per fer-ho cal tornar a la paret de l'Eure, rere una finestra de la qual, que amb prou feines es pot distingir entre el toll d'Eure enfiladissa, Anglada entrelluca, de tant en tant, l'ombra gesticulant i misteriosa de Lluís Camp de la Creu. És amb ell que, després de vèncer les seves pors inicials, emprendrà l'autora el camí cap a la Font del Desmai i ho farà pujant, primer, fins a la plaça de la Pietat, per passar tot seguit per la de Don Miquel de Clariana i el carrer de Dues Soles. Deixem, però, que, per un moment, sigui la mateixa autora qui guiï les nostres passes fins a la Font del Desmai. Vam arribar xinuxano fins a Call d'Atenes i vam creuar els camps del Mas de l'Aragall, verdíssims, esquitxats de gallarets i amb algun blauet i espases al voltant. Des de la Torre del Morgadès, no gaire lluny de Cantona, on Verdaguer guardava els seus manuscrits damunt un vell cairat, per un camí estret, en pocs moments, vam ser a la Font.
La font amb un desmai replantat de nou es manté en bon estat i, com en temps de Verdaguer, uns graons de pedra menen el visitant al doll abans net i fresquíssim de l'aigua que mossèn Cinto transformà en la nostra font Castàlia. Allí, Lluís Camp de la Creu explica a la jove Maria Àngels Anglada la història de Màrcies i li fa present de la seva flauta, autèntic símbol de la iniciació poètica. Diu que un moment determinat es va donar compte que li havien entregat la flauta de Màrcies i que l'havia conservat tota la vida i que a vegades li cremava com una brasa encesa, diu ella. I llavors, esclar, això va lligat al record de Verdaguer i de la Font del Desmai. La Font del Verdaguer, tan important per nosaltres, mossèn Cinto, tan important, i la Font del Desmai, la Font Castàlia, que en diu ella, i era com la Font Castàlia, si anava amb devoció a la Font del Desmai, havia anat amb verdadera devoció. Verdaguer formava part del nostre món de l'adolescència. De tornada a Vic, Anglada i el seu acompanyant travessen el pont damunt del riu Gurri, les aigües del qual, embrutades per les adoberies, treuen momentàniament Lluís Camp de la Creu del seu silenci. Quina vergonya! Com han deixat embrutar aquest riu? Ja no podrem tornar a dir mai més. Ja deu brodar el Gurri i somriurà l'alegre, perquè a jugar-hi estones davallen los infants. El llibre es clou amb el descobriment de la verdadera història de Lluís Camp de la Creu, que s'identifica amb Verdaguer, un home vençut, com ell, per perseguidors alts i poderosos. L'obra, per tant, acaba sent un autèntic homenatge a mossèn Cinto, a qui tant admira Anglada i al qual dedicà versos immortals. Nat a una plana que sempre és fecunda en espigues i fills, tu coneixies el gest més senzill per fer cada cosa. Tal com qui cull dintre el bosc vermell gers de verdissa, les antigues paraules collies, que obliden els savis, i rentaves amant-lo amb clara mirada d'infant, net de sorres impures, l'or noble i molt vell de la llengua. Doncs jo vaig conèixer Maria Àngels Anglada, tinc un record de família, diríem. Però amb ella la vaig anar coneixent i tractant més tard, ens vam cartejar, ens trobàvem alguna vegada i parlàvem de Verdaguer. Això li venia de família i després com a escriptor. Un escriptor ha de llegir Verdaguer, com recomanava sempre Pla, llegir i rellegir Verdaguer. A ella suposo que li interessava més la poesia. Suposo. Jo he estudiat més la prosa i crec que la prosa de Verdaguer, com també deia el mateix Pla, és encara avui un model. Cosa difícil a l'època, perquè no paga tant tribut potser la retòrica romàntica del seu moment. De totes maneres, el vers de Verdaguer sempre és bo, sempre és gran, i a una autora com ella, vers o prosa, li havia d'interessar. Abans de posar fi al seu relat, però, Anglada convida el lector a visitar, de la seva mà, Santa Eugènia de Berga, on la seva família hi passava els estius. Dóna la benvinguda al bell mig del poble, al seu esplèndid campanar romànic, un dels més bonics de Catalunya. Des del poble s'arribava aquells anys en atrotinats cotxes de línia fins a la serra, la masia de l'oncle de Badal. Abans, però, en el darrer revolt del camí, hom troba la font on la família acostumava a berenar les xardoroses tardes d'estiu. El mas, habitat aquells anys per un reguitzell de mainada a la qual Anglada entretenia sovint amb alguna rondalla, és voltat per les carenes suaus i blaves del Montseny. Aquest paisatge i el record dels dies feliços passats a la serra acompanyarà Anglada tota la vida
i el retrobem sovint en la seva poesia. Aviat ja cauran les ombres, pugen suaus pel sot del forn. Des del serrat grills els invoquen. Encara et puc dir adéu, amic Montseny, declines amoroses. Les meves novel·les moltes vegades han partit d'una poesia. Per exemple, també tu, Cleonòrides, va partir d'un epigrama de Simònides de Ceos. I la vaig escriure per poder-hi posar al final aquest epigrama. I, per exemple, el nom de Laura va partir del poema De vegades pel març.